Doncs ara us llegirem un parell de poemes de la Marta Pérez i Sierra, que va néixer a Barcelona el 1957, que és llicenciada en Filologia Catalana, va obtenir el Premi Jordi Pàmies de Poesia i ha publicat diversos poemaris, com ara El sexe mòbil singular i El dones d'Eure. També té un recull de poemes anomenat Bocins, i n'hem extret aquests dos. In. Penyora del meu amor, la teva veu incorpòria. Entres per les vies de so dins meu, i a ritme d'onades i gavines, somous pubis i cuixes, vocals tòniques besant-me. I ara el següent. Només tu en la meva pell, des del jorn de maduixes i petons. Tornaré a tu per xuclar la nit molt a poc, si el teu desig, com un estel entre els meus pits, cau.